Hola, Raquel. Hola Marta, un dia més, una història més. Al capítol d'avui parlarem de la cara B d'emprendre, perquè com tota la vida, no tot és un camí de roses. Avui parlem amb en Xavi Trallero, cofundador i CEO d'Earning, una legal tech startup que ens simplifica a tots l'ardua tasca de reclamar les aerolínies. Advocat, politòleg i apassionat per viatjar i la justícia. Benvinguts a Kandinsky també va començar estudiant dret, un podcast on juristes emprenedors parlen sobre tecnologia, innovació i més, amb Marta Villarroya i Raquel de Aro. Benvingut, Xavi. Moltes gràcies, és un plaer estar aquí amb vosaltres i poder parlar una miqueta més sobre el projecte i el que hem fet. Doncs res, benvingut, Xavi, de nou. I bé, Gràcies. comencem. Vas estudiar Dret i Ciències Polítiques a la Pompeu. Com recordes aquells anys? La veritat és que van ser uns anys molt bons, no? Perquè al final l'època de la universitat, no? Crec que és una etapa molt enriquidora. En el meu cas vaig començar dret perquè al principi, no? Quan estava a l'escola no sabia molt bé què fer, no? Jo tenia clar que tenia una vocació d'ajudar les persones. Vaig voler començar a fer ciències polítiques, però em vaig decantar primer per fer dret perquè en la meva època no hi havia aquesta doble vessant de dret i ciències polítiques i diguéssim que no hi havia moltes facilitats, no? A l'hora de combinar les dues carreres. Vaig començar dret i bueno, després de segon de carrera vaig començar a estudiar ciències polítiques, però sobretot el que més m'ha cridat l'atenció sempre és el dret, un cop el vaig conèixer, no? I l'abast i l'impacte que té el dret a la vida de les persones, perquè al final és una cosa que és diària, no? Està present en la vida de tothom i no necessàriament sempre veiem, no? I ens donem compte. I això doncs, va fer que segurament enfoqués, no? Gran part dels meus esforços en centrar-me sobretot en l'àmbit del dret. I tenies clar què volies fer després? Doncs et mentiria si et digués que sí, perquè jo crec que és com una muntanya russa, no? En el sentit de quan comences a la carrera i veus que tots els teus companys tenen un únic objectiu, que és arribar a les principals, no? Empreses o els principals despatxos d'advocats, no? Per exemple, a la Pompeu, en aquest sentit, era molt exigent, no? Si no, tu no estaves a les Big Four, no? O a grans despatxos d'advocats, tenies la imatge de que potser no eres o el millor estudiant o el millor advocat, no? Jo recordo que la meva promoció era molt competitiva en aquest sentit, no? Aleshores, bueno, vas passant etapes de vull estar, m'invento, a Uria Menéndez o Garrigues, d'estar en un despatx d'advocats més mitjà, no? I poder centrar el que t'agrada a simplement dir, bueno, doncs potser el dret no és la meva vocació o estar en despatx d'advocats no és el meu somni i hi ha altres alternatives, no? Que al final és la que hem acabat fent o la que he acabat fent, que crida molt més l'atenció, no? Que al final és emprendre. I en aquell moment ja pensaves en emprendre? Sí, de fet, sempre he tingut una ment molt emprenedora, passa que no la catalogava com a tal, perquè al final una persona, o sigui, tothom és emprenedora. Al final no necessites muntar una empresa, no?, per ser emprenedor. Ser emprenedor també està molt relacionat amb l'actitud, no?, de voler superar-te, de voler aprendre i de voler fer coses, no?, de manera proactiva per tu mateix i sense esperar res a canvi, no? Al final és una actitud de vida, jo et diria, en aquest sentit. I sí, durant la universitat i durant la carrera, doncs, sempre havia tingut idees de negoci, vaig intentar breument fer alguna, però no va sortir molt bé i com que estava en la universitat, al final tenia que prioritzar, no? És a dir, tenia que prioritzar la que era la meva formació per després poder tenir la llibertat suficient per decidir quin camí volia emprendre, mai millor dit, no? Respecte a la meva sortida professional. I creus que t'hagués facilitat el adonar-te de que realment la teva ànima era emprenedora, l'haver tingut assignatures com emprenedoria o legal tech o coses així a l'universitat? Sí, aquesta pregunta és boníssima. O sigui, a mi m'hagués encantat haver tingut una formació complementària. Pensa que estem parlant de l'any 2009, és a dir, fa més de 10 anys, no? De 12 anys que clar, és una altra època, l'ecosistema startup just estava començant, almenys aquí a Espanya, el tema legal tech ningú sabia el que era, i ni jo ni pràcticament ningú a Espanya, i aleshores és molt difícil també demanar-li a la universitat que faci un esforç d'algú que en aquell sentit encara era molt
molt primitiu, no? Però sí que, mirant-ho en perspectiva, m'hagués agradat molt tenir aquesta formació o assignatures variades, no? Com per exemple tecnologia. Ja no estem parlant de legal tech, sinó simplement tecnologia. O sigui, una de les coses que trobo a faltar i que estem intentant solucionar a Learning és la problemàtica de que a dia d'avui els advocats seguim sent professionals molt, molt, molt offline. Molt offline. I al final ens dediquem a temes tan senzills com a una plataforma estil LexNet o justícia i Excel, i més enllà d'allà no tires, no? I això és una que sí que he trobat a faltar, al igual que també una part econòmica en la carrera de dret. I crec que només vam fer una assignatura d'econòmiques a primer de carrera i ja està. I al final, gran part del dret, o almenys, si estem parlant, no?, en termes d'emprenedoria, gran part del dret és mercantilista. O sigui, vaig trobar a faltar i he trobat a faltar, ara mirant-ho en perspectiva, més assignatures de dret mercantil i una vessant molt més pràctica, com per exemple com constituir una SL, no? Que és una xorrada, però al final és molt interessant, no? I hagués ajudat segurament a moltes persones que són emprenedores i que no ho saben, o que sí ho saben però que al final no li destinen el temps que fa falta, segurament a emprendre. I la universitat al final és l'únic lloc on formaràs els potencials emprenedors al final. I durant la carrera vas fer pràctiques de dret laboral, després també vas fer pràctiques de dret fiscal i tributari i finalment et vas decantar pel dret d'immigració. Ens podries explicar què hi ha darrere d'aquests girs professionals? Doncs mira, el que hi ha darrere d'aquests girs professionals al final no deixa de ser la voluntat, no?, i les ganes d'aprendre en un context. Recordem que estem parlant 2009, primera crisi mundial, on és molt complicat el mercat laboral, on l'especialització és molt benvinguda, però que al final la gent jove no tenia ganes tampoc de tancar-se portes, no? Al final, en aquest sentit, jo sempre he sigut molt pragmàtic i m'he tancat portes a treballar del que fos i vaig tenir la sort de poder estar en grans empreses que em van permetre l'oportunitat, no?, d'aprendre més coses respecte a àmbits, com comentàvem just ara, no?, que potser durant la carrera no havíem vist. Al final, et mentiria si et digués que primer volia tenir clar que volia fer dret laboral, després que volia fer dret fiscal, et mentiria. O sigui, va ser una qüestió purament pràctica d'oportunitats tal qual venien, tal qual les agafaves, no? I que també estic orgullós i dono gràcies d'haver-les pogut tenir. Em sembla molt interessant que diguis això, perquè jo crec que molts cops està mal vist, no? Com que no tinguis clares les coses o que vulguis treballar, vull dir, o que t'agradi aprendre, no? Perquè no pots treballar en dret laboral i després en dret fiscal, o sigui, són complementàries, no? I més amb la carrera d'advocat, que trobo que és una professió transversal. Totalment, totalment. De fet, la Pompeu i qualsevol universitat, almenys parlo del meu punt de vista, no donava excessives facilitats per poder combinar, no?, una feina, no necessàriament pràctica, sinó simplement una feina amb els estudis. Jo recordo la meva promoció que hi havia persones, companys de classe, que tenien una feina perquè havien començat a treballar molt joves. Jo mateix, per exemple, vaig començar a treballar amb 17-18 anys, fins que vaig poder tenir l'oportunitat de poder tenir les meves primeres pràctiques a Gómez Alceba i Pombo, i era molt difícil combinar, i vosaltres ho sabeu, els seminaris i les classes amb aquestes feines, que al final moltes de les persones que estan a la universitat necessitaven aquella feina per motius purament econòmics i moltes d'altres volien començar a viure en el mercat laboral, que al final, si ho pensem fredament, estàs 4 anys d'universitat, però 50, per dir una xifra, en el mercat laboral, volien començar ja a tenir doncs, un contacte molt més proper, no? I la veritat és que sí, la veritat és que en aquest sentit crec que això també ho he trobat a faltar, no? Aquesta, almenys ara no sé com està, però en la meva època una flexibilitat més gran en poder treballar i compaginar els estudis amb una feina i també una manera de no jutjar tant a la gent que treballa en el sentit de dir, escolta, avui estic fent pràctiques, m'invento, a Uria Menéndez i demà estic fent pràctiques i jo què sé, a una empresa que no té res a veure amb un despatx d'advocats amb un altre tema. O sigui, crec que això els estudiants al final ho hem de tenir molt en compte. És cert que també l'experiència de selecció en recursos humans dels advocats és molt estranya. És a dir, normalment els processos de selecció sempre intenten demanar, òbviament, experiència pràctica amb matèries que has fet, no?, o amb despatxos d'advocats,
i és molt complicat perquè ho he vist, perquè he estat a diferents despatxos i he vist companys, i jo mateix, quan vaig estar als Estats Units, doncs vaig estar ajudant en el despatx amb la selecció de personal. He vist com es prioritza, òbviament, persones que tenen una trajectòria professional, encara que siguin pràctiques, molt més enfocada a despatxos i amb una certa continuïtat. No? Per tant, en aquest sentit, jo li diria a la gent jove que potser ens escolta, no? Que no es preocupi per això, que al final la universitat és la universitat i que el que has de fer és tenir clar que la vida dona moltes voltes i que al final tot es redueix a ser feliç fent el que fas, no fer mal a ningú i tenir una vida digna, no? Amb una feina que t'agradi i que t'apassioni. No? Sí, i al final, per trobar aquesta feina que t'agrada i t'apassiona, has de fer moltes voltes. I aquest és el problema que jo, en la meva opinió, hi ha actualment en el mercat laboral, no? Que o Correcte. tens un contracte de pràctiques o directament se t'exigeix 5 anys d'experiència en un sector. Llavors, els graduats Correcte. que hem acabat la carrera i el màster ja no podem fer convenis de pràctiques i encara no tenim experiència suficient com per dir que estem especialitzats en un sector, doncs hi ha com un buit allà d'ofertes de feina i és bastant difícil suplir-lo. Llavors t'aboques a estudiar un altre màster per poder fer. Totalment. M'atreviria a dir més, i és que també existeixen aquests màsters fantasmes que paga la gent per poder fer convenis de pràctiques. I Sí. això existeix i es fa. Sí, Per ho he aconseguir, vist. i és per Ho he vist. necessitat, no? Per dir, necessito experiència, si ningú em dona l'oportunitat de tenir un contracte indefinit, doncs hauré d'optar per aquestes vies per aconseguir un contracte de pràctiques i seguir Sí, aquest és formant-me. un tema que bueno, jo que tinc una startup i que en els anys anteriors ens hem dedicat, òbviament, a incorporar talent per poder créixer, ho hem vist, sobretot comparant-nos amb altres ofertes de feina, en el sentit de que és totalment incongruent que li demanis a algú 15 anys d'experiència i la posició és júnior, per posar un exemple. No? Sí. Això segurament ho haurem vist Sí. molt en el sector del dret, no? En el sector de l'advocacia. Que jo crec que a poc això comença a canviar perquè al final la gent el que està dient, escolta, jo el que necessito és una experiència, si ningú em dona aquesta oportunitat, doncs, bueno, al final és un cercle, no? És un cercle viciós que no s'acaba de tancar, no? I sí, i aquí hi ha molt marge de millora. Totalment. I bé, fins i tot el 2015 vas estar treballant a Washington al Sí. Departament d'Immigració. Com se't va presentar l'oportunitat de marxar? Sí, bueno, faig un apunt. Vaig estar treballant a un despatx d'advocats especialitzat en immigració, en el Departament d'Immigració dels Estats Units. Ai, gràcies. No, ho dic perquè seria molt més meritori del que va ser, no ho dic per res més. Bueno, és una oportunitat de la qual, en certa manera, també estic agraït, que al final no va acabar com jo hagués volgut, però que es va donar arrel d'estar treballant aquí a un despatx d'immigració a Barcelona i arrel d'un client que era propietari d'una sèrie de despatxos d'advocats als Estats Units, doncs va valorar la feina que jo estava fent i va decidir incorporar-me als Estats Units per ajudar-lo amb les diferents parts del despatx, sobretot a nivell organitzatiu i també de càrrega de treball. Al final he de tenir en compte que als Estats Units, per ser advocat, necessites tenir el que es diu el BAR, que aquí seria l'equivalent a un màster d'advocacia. És un tema molt complex. Aleshores, jo anava no sota la figura d'advocat, òbviament sí, però no als Estats Units, i per tant això em va poder permetre veure moltes més coses de les que segurament hagués pogut fer si jo hagués tingut la qualificació necessària per poder ser advocat col·legiat als Estats Units. No? Va ser una feina molt enriquidora, molt interessant i sobretot molt humana perquè veiem casos d'immigració, et diria, no qualificada. És a dir, als Estats Units ja sabeu que hi ha un problema migratori molt important, sobretot en països de Llatinoamèrica, i, lamentablement, moltes persones que venien a l'oficina eren persones indocumentades o persones que estaven en situació irregular, amb unes situacions personals duríssimes, que no puc explicar aquí, però que són molt dures i que no es poden arribar a imaginar. I per aquesta part et dones compte, i a més just això era època just abans de Trump, o sigui que ja es començava a respirar un ambient relativament estrany en aquest aspecte, et dones compte que hi ha moltíssima gent que està fent moltes coses, per en aquest cas per als Estats Units, pel país, que no se l'està reconeixent i que
només per ser d'un lloc en concret ja té moltíssimes limitacions en comparació a una persona que neix, per exemple, poso un exemple més absurd, a Wisconsin, però que, per exemple, els seus pares són de Llatinoamèrica i ell neix als Estats Units, no? És un tema molt, molt complex i ens podríem estar passant hores parlant, però recordo aquesta feina com una feina molt gratificant perquè dintre del TCAP vam ajudar o crec que vam ajudar a bastantes persones a regularitzar la seva situació als Estats Units. Hi ha un cas en concret que sempre recordaré, que és el d'una persona que havia patit abusos sexuals de jove, que havia tingut que emigrar a Estats Units i que després d'una sèrie de complicacions molt, molt, molt dures, nosaltres vam aconseguir que se li concedís el que és la residència i la nacionalitat americana. I això va ser molt, molt gratificant perquè al final et dones compte que gran part dels motius pels quals jo crec la majoria de persones fem dret és per ajudar les persones. I aquí vaig veure que això tenia tot el sentit del món. I és maco perquè hi ha final feliç. I bé, el 2016 crees Earning i bé, ens agradaria conèixer una mica més en profunditat com sorgeix i que també ens expliquis què feu a Earning. Vale. Bé, doncs jo estava als Estats Units, no? Com acabo d'explicar, torno de viatge, vaig tenir, de fet, vaig perdre, o sigui, quan vaig anar a treballar als Estats Units, per primer cop, quasi perdo l'escala, perquè vam arribar molt justos amb un retras, i vaig veure que l'aerolínia, en aquest cas era United Airlines, tenia una política molt estranya perquè directament va agafar i va dir, oye, 10 persones que quieran $500 i un vuelo a Las Vegas para que se bajen de l'avió, perquè havien venut, òbviament, això ho sabem tots, moltes més places de les que es podia permetre, no? I que hi havia seients, no? I a partir d'aquí em va fer el run-run i vaig començar a pensar en si a Europa això passava i si la gent tenia clar quins eren els seus drets com a passatgers o com a consumidors, si ho preferem dir, no? Aleshores, mentre estava als Estats Units, aquesta idea es va anar quallant i al tornar vam començar a fer estudis de mercat, no? I research i ens vam donar compte que hi havia un nicho, sobretot a Espanya, en el que era la combinació del dret i la tecnologia, perquè sí que hi havia empreses que ajudaven a gestionar incidències aèries, però que paral·lelament els hi faltava un component tecnològic que permetia fer una escalabilitat del negoci, no? Aleshores vam dir, bueno, al final, de Legal Techs a Espanya n'hi ha molt poques, anem a intentar crear una plataforma on sigui molt user-friendly per l'usuari i on pugui registrar una reclamació per una incidència aèria de la manera més senzilla possible i no s'hagi de preocupar perquè nosaltres ens encarreguem del procés de principi a fi, no? I com van ser els teus inicis com a emprenedor? Doncs els inicis com a emprenedor, al final, són molt durs perquè estàs pràcticament sol, perquè ningú t'ensenya, no? Que és el que comentàvem abans. Què implica decidir emprendre un projecte? Perquè emprenedors som tots, repeteixo, i, òbviament, la majoria de les persones que conec que han començat projectes els han començat amb una sèrie de recursos molt limitats, no? El que aquí es coneix com bootstrapping. És a dir, en començar amb recursos propis i intentar créixer de manera orgànica i escalable aquest projecte. Nosaltres vam començar amb un capital social mínim de 3.000 euros, que, com sabeu, és l'aportació mínima necessària a nivell legal, i ja us dic que és una de les coses que més il·lusió em fa, però que a la vegada més dura va ser, perquè, clar, amb 3.000 euros, com et pots imaginar, no et dona per pràcticament fer res. De fet, els meus socis i jo teníem feines principals, per dir-ho d'alguna manera, que ens donaven un rendiment econòmic i que reinvertíem a la companyia. És a dir, no podíem viure de la companyia als inicis. I això és totalment normal i és una cosa que jo estic segur que tothom dona per normal, no? Que al principi, a no ser que tinguis un model de negoci molt escalable i una facturació recurrent des del minut zero, és molt complicat viure de la teva pròpia empresa, no? Perquè al final els profits o els ingressos que estàs tenint els has de reinvertir en la companyia, no? I això ho vam veure de manera molt clara l'estiu de 2016, que a més va ser just quan va haver la vaga de Ryanair i de Vueling, que no sé si us en recordareu, però aquell any va ser
espectacular, nosaltres vam sortir molt fort i clar, tota aquesta fortalesa es va traduir en una inversió en màrqueting que va consumir pràcticament la totalitat del capital inicial que havíem aportat, no? Per tant, molt dur, molt dur, molt dur. I quants mesos vau trigar en poder dedicar-vos full-time a Earning? Tècnicament ja ens hi dedicàvem full-time perquè en el nostre cor i el nostre cap, no, hi era allà full-time, però sí que és cert que nosaltres vam tenir sort i vam trigar uns 7-8 mesos en poder estar full-time, és a dir, estar full-time remunerat. Quan dic remunerat em refereixo a la remuneració que tindries, per exemple, en unes pràctiques. O sigui, el suficient com per poder dir vaig a fer l'esforç i m'hi llenço. De fet, nosaltres ja ens hi havíem llançat des del minut zero, l'únic que simplement doncs teníem feines que no molestaven a l'activitat normal de la companyia. Per exemple, un dels meus socis, no, que era el responsable a nivell tecnològic, podia treballar a qualsevol hora i, per tant, dedicava 8, 10, 12 hores a treballar en el projecte i, paral·lelament, doncs, X hores, no, a altres projectes que li donaven un rendiment econòmic. Jo, doncs, en el seu dia vaig estar treballant uns mesos de cambrer, després vaig estar fent, no, altres activitats doncs, per poder tenir un mínim ingrés. El meu soci que es dedicava sobretot a la part comercial també, vull dir, al final tots estàvem full-time, però no vivíem de la companyia. Això no va ser fins que vam tenir la primera inversió, no? Que es coneix comúment com la primera ronda de finançament amb Family and Friends, que va ser quan vam poder començar a plantejar la dedicació absoluta en tots els termes a la companyia. Bueno, al final suposo que tinguéssiu l'empenta per seguir endavant amb aquest projecte, sabent que estàveu tenint altres feines com cambreu així amb la preparació i experiència que tu ja tenies en el teu propi àmbit. Suposo que de cara als inversors també visibilitza com i quan creus tu com a CEO en el teu propi projecte, no? Perquè estàs renunciant a molt. Totalment. 200% d'acord. De fet, nosaltres sempre ens hem caracteritzat per ser molt, molt resilients en aquest sentit. És a dir, en el nostre ADN sempre està aquest esperit de superació i d'aguantar, no? Sense que importi el què. Òbviament, a vegades és més complicat i moltes vegades hi ha elements o factors externs que no pots controlar, però en aquest sentit el que, diguéssim, els inversors en aquestes etapes inicials valoraven era un model de negoci que podia arribar a tenir sentit, una execució bona i un equip compromès. I això al final al principi és molt difícil de veure perquè encara no tens un track record important, però al final el temps, no, li dona la raó a les persones en general i als projectes i veus quins projectes més o menys poden despuntar i quins no. I afortunadament a dia d'avui no, doncs encara hi estem amb el projecte. I has parlat del teu equip. Com vas fer per conèixer l'equip? Perquè això també trobem que és una mancança de la carrera de dret, que a vegades hi ha molta dificultat en trobar algú que et pugui desenvolupar una idea tecnològica. Doncs en aquest sentit vaig tenir bastanta sort perquè jo tenia amics que coneixia gent que volia emprendre i al final doncs, fent cafès i parlant amb la gent et dones compte no, de si esteu alineats o no. I bueno, vaig conèixer el que seria el meu soci, els meus dos socis, no? D'aquesta forma. És a dir, al final, quan estàs sol, no? Trobes persones que creus que potser encaixes o potser no, però que al final dius, tenim un objectiu comú, que és aixecar aquesta empresa, anem a intentar-ho. I estic totalment d'acord amb tu, amb que des del punt de vista de l'advocat o d'algú que ha estudiat dret és molt complicat accedir en aquestes fases inicials de voler muntar un projecte a gent que tingui la capacitat tècnica que lamentablement un advocat no. Sobretot també perquè efectivament la nostra carrera, com us podeu imaginar, ja sabeu, és de les menys tècniques des del punt de vista tecnològic que hi ha. Jo crec que un advocat tindria que tenir una mínima formació, per exemple, en noves tecnologies, perquè si al final has d'assessorar algú amb noves tecnologies, necessites saber què implica, per exemple, programar, si hi ha potencials drets de patent o de marques, etc. I en aquest aspecte vas tenir por de compartir la teva idea amb els teus futurs socis? Perquè, clar, en un inici eren coneguts de coneguts, però no eren un cercle proper, no? Que tinguessis cap garantia. Sí, però no, perquè al final tu pots tenir una idea, però la idea que tens versus la que acaba sent és totalment diferent. Per tant, no diria que la idea fos meva, i no va ser meva la idea de fer, sinó que va ser el cúmul, no, de una sèrie de circumstàncies i d'un brainstorming. És a dir,
no va ser, vale, tinc una idea que vull fer una plataforma de vols. La nostra idea era com podem ajudar a les persones a gestionar de manera més eficient els seus drets, òbviament tenint un impacte econòmic important, però alhora fer-ho de manera senzilla, escalable, digital i automàtica, i per això necessites molts punts de vista diferents. Jo tenia una perspectiva claríssima en terminologia legal, per dir-ho així. El meu soci tenia una perspectiva claríssima al principi amb la vessant tècnica, i el meu altre soci tenia aquesta mateixa vessant amb una part totalment comercial. La suma d'aquestes tres parts, diguéssim que va donar com a resultat el que a dia d'avui coneixem com a Earning, però que en el seu principi era un embrió d'una idea relativament esbojarrada i sense saber si funcionaria. I bueno, el retorn al principi va ser molt, molt interessant, no? Com resumiries aquests 5 anys d'Earning? Quan dius 5 anys m'espanto perquè passa el temps brutalment ràpid. Sí. O sigui, sembla mentida que han passat 5 anys, perquè efectivament són 5 anys d'ups and downs. Ara, lamentablement, amb el context, no? Doncs estem amb la part més down que en la part up, per dir-ho així, no? Amb un eufemisme, però molt, molt, molt gratificant, sobretot perquè al final he pogut ajudar, rectifico, hem pogut ajudar a moltes persones a gestionar incidències aèries, els hem pogut ajudar a retornar o a recuperar un import econòmic, m'he pogut dedicar al que m'agrada, que és a crear un projecte entre la combinació del dret i la tecnologia. Això m'ha permès tenir una vida digna a dia d'avui, treballar per mi, poder ajudar a les persones i a sobre poder contractar a l'equip que tinc a dia d'avui, no? Que és un equip meravellós en aquest sentit, i per tant crec que és òbviament la millor experiència de la meva vida en l'àmbit professional. I és més, tinc clar que passi el que passi, això només ha fet que començar i sempre voldré seguir intentant emprenent, no? O creant nous projectes, perquè res del que jo et digui ara et servirà si tu no estàs de veritat disposat o disposada a fer aquest esforç d'emprendre. O sigui, és el més dur que et pots imaginar. Tant tinguis d'èxit com no. És a dir, és igual si has aixecat milions d'euros com no, com si factures €1, com si factures 10 milions. És exactament igual de dur, perquè al final els problemes es magnifiquen o es dimensionen, però són exactament els mateixos. L'únic que canvia és la percepció i la dimensió del problema. L'experiència, sobretot, el que he après i les persones que he conegut durant el camí és el que m'emporto. En aquest sentit, em considero un privilegiat i un afortunat de poder estar aquí ara mateix, i ara us farà gràcia, no? Però parlant amb vosaltres i explicant-vos això, perquè vol dir que tot el que havíem pensat fa 5 anys, gràcies a la nostra persistència i a la sort, no? Hi ha gent que ha confiat en nosaltres, podem estar aquí i us puc explicar una miqueta, no?, el nostre camí. Però és que més li podem demanar a la vida, no?, que mira enrere i està orgullós del recorregut. Doncs crec que no hi havia frase millor per acabar l'entrevista d'avui. I passem a les dues últimes preguntes que sempre fem, que la primera és quin consell li donaries al Xavi universitari, i la segona, que nominis a la nostra o al nostre següent convidat o convidada. Vale, responc a la primera, que segurament és la més senzilla. Jo li diria al Xavi del passat que s'arrisqués o que s'arrisqui molt més del que es va arriscar. És a dir, al final vaig fer coses en l'àmbit professional imposades segurament pel meu entorn, pel que diran, no?, pel que pensa la meva família, i segurament hagués pogut decidir emprendre o començar projectes molt abans. Jo el que li diria és arrisca't, fallar és humà i és més, és enriquidor, no el següent. Dels errors s'aprèn una barbaritat, perquè segurament els cometràs 2 vegades, però 3 no. I sobretot a treure't aquesta pressió, no?, que hi ha a les universitats, en el cas de la Pompeu, és una experiència personal de la meva època, de la nota. Això és una cosa que tinc molt gravada a la meva etapa universitària. Si tenies menys d'un 7 a la Pompeu eres un pària, en dret. És a dir, ja no entraves pràcticament a cap despatx d'advocats, no? I vaig tenir la sort de poder entrar a Conversació i Pombo, encara que fossin pràctiques, i després a EY, però perquè al final havia compensat la meva falta d'expedient, perquè jo no arribava al 7 en aquella època, amb una experiència laboral molt gran per a algú de la meva edat. En aquell moment, Perquè al final, repeteixo, no?, amb el que hem parlat durant aquesta entrevista, les experiències que et donen les agafes i les disfrutes. Però jo en aquella època tenia molta més experiència laboral pràctica que el 90% dels meus companys de classe, perquè jo havia decidit que això fos així, no? Doncs això és el que li diria, no?
i per nominar Oriol Giró. Oriol Giró era company meu de classe i, de fet, ell també ha emprès, ha decidit emprendre un projecte. De fet, tinc aquí el seu llibre, que sempre el tinc, Emprender en el sector legal, us el recomano, Ai, mira. i Consigue tus sueños. No sé si ho veieu. A més, la intro se va fer a Ernesto Mejide. Ostres. I és un crac perquè s'ha muntat un despatx d'advocats, no? Molt especialitzat en startups, en tecnologies, i la combinació entre Andorra i Barcelona. I és curiós perquè nosaltres teníem bona relació, però no ha estat després, quan hem vist que compartíem aquesta vessant emprenedora, que hem fet una vinculació molt més profunda que la que teníem a la universitat. I per això el nomino a ell. Doncs que interessant, quines ganes de que vingui a explicar-nos tot del seu despatx i també del seu llibre. Que guai! Sí, sí. Doncs moltes gràcies, Xavi, moltes gràcies per acceptar la invitació, per venir, per explicar-nos i per compartir la teva història amb tot aquell que ens escolti. Moltes gràcies a vosaltres per l'oportunitat i enhorabona pel projecte. A seguir-lo fent-lo créixer. I a tu, que ens escoltes, recorda, el Xavi també va començar estudiant dret.